el Francesc. Avui repassarem un tema de Maria Suaro, extraterrestres vivint entre humans, segona part. Era un bonic matí assolellat. Jo tenia 8 anys i estava corrents, jugant a la platja amb les onades i amb la fina sorra de vidre de quars. Hi havia una gran bandada d'ocells de mar blaus volant per sobre amb la suau brisa. De lluny, a la meva esquerra, podia veure un gran penya-segat, gairebé transparent, amb pastura alta a sobre i algunes herbes penjant. La llum del sol travessava l'enorme penya-segat de quars formant un arc de Sant Martí que reflectia els seus bells colors a la platja. De lluny podia veure una cadena muntanyosa amb pics nevats. Aquest lloc és famós perquè totes les roques, els penya-segats i fins i tot la sorra estan fets de vidre d'ametista. Aquesta és l'illa de Toleka, a Temer. A pocs quilòmetres al nord de la ciutat de Toleka, capital de la societat teixetiana i seu del seu alt consell. La meva mare es va acostar a mi amb unes grans ulleres de sol fosques i em va dir: «És hora d'anar-nos, estimada». Darrere d'ella, a alguns metres de distància, sobre l'herba i davant nostra, hi havia una nau estel·lar de color blau metàl·lic amb la rampa d'accés baixada i els seus fars encesos al casc a cada costat. La meva mare em va agafar de la mà i vam caminar juntes cap a la nau estel·lar. En començar a pujar la rampa, em vaig girar per fer un darrer cop d'ull a la platja, que fins ara és l'última vegada que la vaig veure, perquè ens dirigíem a la Terra, on la meva mare havia estat moltes vegades abans, però seria la primera vegada per a mi. Ella em va dir que era un lloc de grans contrastos, però ple d'aventures i bellesa. Unes hores més tard, estàvem a la nostra aproximació final a la Terra. Podia veure innombrables naus estel·lars a diferents altituds orbitant el planeta blau mentre començàvem a baixar a la seva atmosfera amb una lleugera resplendor taronja a les finestretes de la cabina davantera. Amortidors de gravetat activats SMO, contramesures electròniques activades. Camuflatge actiu, va dir la meva mare mentre prenia uns botons situats a sobre d'ella. Vaig mirar per la finestra i vaig veure un con de condensació o vaporització formant-se al voltant de la nau a mesura que descendíem i ens endinsàvem als núvols. Era de nit i a baix estava fosc. Vaig poder veure els llums d'una gran ciutat al lluny mentre ens apropàvem a una solitària carretera secundària de terra. «Esquís avall», va dir la meva mare, mentre aterràvem aixecant grans quantitats de pols. De seguida, totes dues ens vam aixecar dels nostres seients. Vam sortir del pont i vam entrar al celler de càrrega, on vam entrar en una petita camioneta SUV tot terreny humana de color gris. La rampa es va obrir davant nostra mentre ella girava la clau per arrencar el motor i sortíem de la nau estel·lar cap al camí de terra. La meva mare va aturar el tot terreny i totes dues van voltejar a veure com la nostra nau s'enlairava de nou. Retreia els patins d'aterratge i apagava els seus llums davanters i immediatament es va allunyar accelerant
cap al cel nocturn, convertint-se en res més que una estrella brillant en moviment abans de desaparèixer per complet, rumb al seu amagatall, amb la seva intel·ligència artificial com a pilot. Ara estàvem soles a la Terra i tot el que teníem, tot el nostre món, estava contingut a dins del vehicle mentre ens allunyàvem d'aquí i ens dirigíem a la ciutat propera on la meva mare continuaria amb la seva feina com a entrenadora i consultora de salut i fitness i arts marcials. Sé que el que acabo de descriure sona ciència-ficció, almenys per a la majoria de vosaltres, però forma part de les meves experiències de vida normals. Vivia amb la meva mare en un edifici d'apartaments a una gran ciutat. Solia anar amb la mare a la seva feina i jo veia com feia classes d'arts marcials i defensa personal a la gent. Sempre que podia participava, però només una mica, ja que era molt jove, però la majoria de vegades era molt avorrit per a mi. Després del seu treball, la meva mare em va educar a casa prestant especial atenció al que jo necessitava saber sobre la societat humana en què em trobava. Però em sentia molt sola i volia jugar i conèixer altres nens de la meva edat. Així que li vaig demanar a la meva mare que m'apuntés a una escola local. La meva mare no volia inscriure'm i gairebé ho vaig haver de suplicar. Em va dir unes normes molt estrictes que havia de complir sempre. Per exemple, mai no podria sortir de l'escola sense ella i mai no podria dir a ningú que no era humana i que havia sortit d'una nau estel·lar. Així que, quan les setmanes es van convertir en mesos a l'escola, vaig sentir que m'havia adaptat bé, així que vaig començar a sentir-me una mica còmoda. Potser massa còmoda, ja que vaig començar a parlar massa i massa obertament perquè vaig començar a explicar a tothom històries alternatives que diferien molt de les oficialment acceptades i sobre qualsevol tema. Això va fer que els meus professors em veiessin com una nena problemàtica i fantasiosa i no només em van enviar moltes vegades a l'oficina del director, havent d'assistir també la meva mare a aquestes reunions, sinó que van ordenar a la meva mare que em portés al psicòleg. No em portava malament, realment no sabia què dir i què no. Recordeu que només tenia 8 anys. Les meves dues realitats es barrejaven i realment no sabia on començava una i acabava l'altra. Quan un nen li deia a tothom que el seu pare tenia un cotxe de luxe tal o qual, jo responia que la meva mare tenia una nau espacial. Vaig ser rebuda amb moltes rialles i amb crits de «no la té», a més de comentaris negatius de tot el món, i en una altra ocasió vaig preguntar innocentment a un altre nen quin tipus de nau espacial tenia la seva mare. Això em passava cada cop més sovint i no només sobre naus espacials, sinó amb tots els temes de conversa i d'estudi. Simplement no podia entendre com la gent podia creure mentides tan òbvies a les notícies i tota la falsedat de què es parla a les escoles públiques i, per descomptat, em van començar a deixar aïllada els meus amics i professors, ja que em veien com una nena boja i rara. Com era d'esperar, la meva mare em va haver de canviar de col·legi diverses vegades, però jo sentia clarament que no podia encaixar enlloc.
Alguns dels meus amics i amigues em toleraven sempre que no comencés a parlar de coses rares, però aquests eren minoria. Però una de les coses que més em cridaven l'atenció és que no escoltaven, o ni tan sols els importava escoltar idees alternatives o formes diferents de veure un tema o un altre. I per descomptat, no els importava pas si jo deia la veritat o no sobre la meva procedència d'un altre planeta, encara que tècnicament vaig néixer en una nau a l'espai profund. Em vaig adonar que contenen les seves ments dins d'un corredor de realitat molt estret. Segueixen pensant que la humanitat està al cim de tota l'evolució, sigui el que sigui això, i al centre de l'univers, ignorant per complet tot el que passa just fora del seu planeta, incloent-hi els diversos centenars de naus estel·lars aparcades a l'òrbita de la Terra, i no entenia com podien seguir obeint i creient tot el que els diuen les seves autoritats, o hauria de dir captors. Quan una nau i la seva tripulació de qualsevol raça liriana d'aspecte humà ha estat operant i orbitant al voltant i a la Terra, aviat s'adonen que és més fàcil obtenir, almenys, la majoria dels elements essencials directament de la Terra, no tenint que dependre tant de les naus d'avituallament dels seus planetes d'origen. Cada raça tindrà la seva pròpia manera de fer les coses, lògicament, però igual el que la meva mare solia fer. El que he vist que és la forma més comuna de baixar a la Terra per aconseguir subministraments és que el grup extraterrestre en tindrà un o més vehicles humans, cotxes o totterrenys, i els membres més competents del seu grup els conduiran a la Terra utilitzant una nau estel·lar equipada amb rampes. La majoria de les naus mitjanes tenen rampa de totes maneres. Aquests vehicles humans, almenys la majoria de vegades, estan legal i correctament matriculats i poden circular amb normalitat en disposar de plaques autèntiques. I els no humans capaços també tindran permís de conduir obtinguts legalment, ja que posseeixen identitats humanes. Aquests serien els que obtindrien els recursos per a la resta del seu grup, que mentrestant romandran fora de perill a bord de la seva nau espacial. Un cop allà simplement els condueixen a un centre comercial on compren el que necessitin de forma normal, encara que m'han comentat que també és força comú que el grup robi obertament el que necessiti, deixant després una compensació monetària desproporcionadament gran a canvi, almenys de vegades. Com aconsegueix els seus diners és un tema complicat. Fins fa poc solien obtenir tota la quantitat que necessitaven piratejant sistemes bancaris i caixers automàtics, usant els seus ordinadors molt més avançats. El problema era és que els ordinadors bancaris humans i els seus sistemes de seguretat han evolucionat fins a un punt on aquest hackeig ja no és possible, o almenys fàcil, però la majoria dels extraterrestres amb aspecte humà que viuen a la Terra durant llargs períodes de temps acaben desenvolupant habilitats de supervivència que els permeten guanyar diners
de manera normal, igual que la majoria dels humans. Tot això significa que a mesura que passen els anys i la tripulació d'una nau estel·lar roman a prop de la Terra o a la seva òrbita, la seva nau començarà a omplir-se progressivament de tot tipus de coses de fabricació humana. I aquest és un altre mecanisme pel qual la societat humana influeix en altres cultures i les seves tripulacions expedicionàries. Mari Suaru. Sé què és aquesta sensació de sentir-te... Aquesta sensació de sentir-te estrany a l'escola. Les lliçons et semblen avorrides i buides de contingut. Tens la impressió que alguna cosa està malament. Sé el que és sentir-te aïllat perquè la societat rebutja qui pensa de forma diferent. Marginen el raret. Se'n burlen sense ni tan sols qüestionar si el raret té raó o si el sistema educatiu està podrit igual que tota la resta. Tens pocs amics i ni tan sols aquests t'acaben d'entendre. Et sents sol, inclús quan estàs envoltat de gent. Al final ja fas veure que no t'importa i mires de continuar endavant amb els teus propòsits. La qüestió econòmica, per aconseguir allò que necessiten, als taixetians se'ls assignava una quantitat per part de la Federació de Planetes Units. La Federació, ja m'enteneu. Però quan van començar a descobrir el veritable rostre de la Federació i a sospitar dels seus actes i es van allunyar a una distància prudencial, la Federació va deixar d'assignar-los la quantitat acordada. Ara Mari, amb la monetització del seu canal, està intentant aconseguir l'assignació per altres vies. Als taixetians no els agrada pas robar i ho volen fer tot legal. Respecte a aquest tema, vull donar les gràcies a tota aquella persona que fa la seva aportació al canal de Mari. Jo no estic recaptant. Jo no recapto res. Això que quedi ben clar. Si algú vol enviar alguna cosa per ells, doncs que vagin al canal de Mari. Jo no estic pas autoritzat per ella per encarregar-me d'això i no vull problemes. De manera que... Bueno. Gràcies a tots per participar, pels likes i comentaris i per compartir. Gràcies als moderadors. Sempre al meu cor.